Ahí. ¡Ostres! Y ahí. Y también ahí. Sí, home. Otro. Això se fa falta esmorzar. Jo crec que també. ¡Destruidlos! ¡Matad! ¡Matad, matad, matadlos a todos! Com heu pogut veure, aquests simpàtics guerrers, i dic simpàtics perquè a mi sempre m'han resultat molt simpàtics. Veure un esquelet que es mou, la veritat és que és graciós. A més, i sa cara sempre sembla que està somrient. No semblen éssers roïns. Però bueno, en aquesta pel·lícula que és Jason i los Argonautes, els esquelets tenen el seu paper de lluitar contra els nostres protagonistes. Bé, el que passa és que els esquelets sempre han fascinat a l'ésser humà, com a inclús element per a fer, pues això, por entre nosaltres. Però un esquelet no pot moure's, és impossible que es moga. Ja sabeu que l'esquelet és, anem a dir, que el que ens permet estar de peu, es sosté el cos humà, però no pot moure's per si sol. Per què? Perquè li falta, bueno, li falten moltes coses, evidentment, però li falten els músculs. Els músculs sí que són els que fan que tu pugues alçar o baixar un braç. Així vegem com els esquelets estan lluitant, estan moguent-se com si foren persones, com si tingueren músculs, com si tingueren cor, com si tingueren pulmons per a respirar, per a fer tots aquests moviments, però en realitat no poden fer-ho sense l'aparell locomotor, que és el que ens permet moure'ns. Per tant, els esquelets, encara que sempre han aparegut en totes les històries de por, perquè al fi i a la cap és el que queda d'una persona quan mor, no poden moure's per si sols, ni amb bruixeria, ni amb màgia, ni amb ninguna història d'aquestes que no deixen de ser històries i que al final l'únic que fan és entretindre'ns. Fixeu-vos ara com lluiten. Fixeu-vos en este heroi que acaba de rebre un tall amb l'espasa. Bé, aquest heroi acaba de caure i ha caigut perquè té òrgans. Però i aquests esquelets? Com estan caient? Si no tenen òrgans, no tenen pulmons, no tenen cor. Este acaba de perdre el cap. Com pot ser que amb una espasa puga derrotar-los? Si no tenen... Mireu, li haurà atravessat els pulmons. O l'estómac, si no en té. Com pot ser que muiga aquest esquelet? Crec que aquest soldat ja sap com acabarà amb ells. A l'atac! Mireu, mireu, mireu. Si no puc guanyar-los, em tira a l'aigua, ells cauen amb mi i... Com va a saber nadar un esquelet?